Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem en aquest matí de divendres, com sempre, després de repassar l'actualitat informativa de la jornada, temps d'entrevista, temps per ampliar algunes de les qüestions d'actualitat aquí a la ciutat de Tarragona. I actualitat és que aquest divendres i aquest dissabte torna la Fira de l'Oli Nou a la nostra ciutat, a la plaça Corsini i vinculada molt directament també amb el Mercat Central de Tarragona. En volem parlar d'aquesta fira renovada amb Montserrat Gelong, responsable de comunicació de la denominació d'origen protegida Siurana. Montserrat Gelong, molt bon dia. Molt bon dia. Suposo que amb ganes de tornar, perquè després de la pandèmia, aquest 2021 podem tornar a fer la Fira de l'Oli i a la plaça Corsini, al centre de Tarragona. Sí, és la principal novetat d'enguany, doncs retrobar-nos, no?, amb la presencialitat i amb les degustacions i totes les activitats que feien de la Fira de Tarragona una festa. Perquè recordar que l'any passat va ser l'única Fira de l'Oli que es va poder fer, jo crec que tot Catalunya. Fins i tot en confinament municipal vam poder fer una fira, no?, que va ser molt adaptada a tipus mercat i va ser l'únic lloc. Però enguany torna amb tota la festa. Per això remarquem que és la festa de l'Oli Nou a Tarragona, no?, la 21a edició de la fira. Déu-n'hi-do, 21 edicions. Amb quines propostes, més enllà d'exposar l'oli de les nostres comarques, l'oli de qualitat de la denominació d'origen protegida Siurana, amb quines propostes per al públic en general? La veritat és que el gran atractiu, no?, és tastar l'oli del raig, no?, l'oli nou, que estan produint aquest mes de novembre, doncs, els nostres molins, però sobretot també fer cultura d'oli, que la gent, no?, que la ciutadania conegui un pilar de la dieta mediterrània, que és font de salut, que ens aporta moltes propietats i molts avantatges per mantenir la bona salut, no?, en la prevenció de moltes malalties. Que, a més, és de les poques coses que fem salut gaudint, no?, l'oli, i el que volem posar èmfasi és en aquestes propietats de l'oli. L'oli no només és un greix que fem servir per tot, no?, des dels aperitius a les postres, moltes vegades, no?, si ens fixem en els ingredients, hi ha oli. Però és el gran anònim a les cuines, no? Per molts és el d'oferta, el que he gastat sempre, no? I no hi donem més importància. Quan, com a greix que és l'oli, és el conductor d'aromes i sabors, és el que fa saborós un menjar, no? Per tant, el resultat final és molt diferent en funció de la qualitat de l'oli. I li diem oli a tot. I a la fira, una de les grans fites i objectius que tenim és posar en valor l'oli d'oliva verge extra del territori, no? La DOP Siurana només certifica oli d'oliva verge extra, que és el suc natural de l'oliva, no ens cansem de remarcar-ho mai, suc natural de l'oliva fet només per procediments mecànics i sense cap defecte. És el de la màxima qualitat i el certifica una entitat externa, no ho diem els productors, no?, que és la diferència dels olis o dels productes DOP i IGP amb la resta. És qualitat i origen certificat. Mm-hmm. I amb aquest... Digues, digues. No, li anava a preguntar que precisament amb aquesta filosofia de divulgació, no?, per això organitzen activitats i tallers que fins i tot van adreçats als nens, als més petits. Sí, són molt interessants, molt dinàmics i s'ho passen molt bé la canalla, la veritat, perquè els més petits també puguin trobar que a la fira hi tenen un espai, no?, i que poden experimentar amb l'oli. Per molts, no? No gastem l'oli de sempre perquè no hem comparat, no hem posat dos o tres olis de costat. I això és el que intentem fer. I amb els nens, no?, que tenen una mascota, la Siuraneta, que ells mateixos li van posar el nom, fan un tast molt, molt dinàmic per aprendre el valor d'un suc natural d'una fruita com és l'oliva arbequina respecte a un oli d'oliva, no?, el que en diem oli d'oliva, que és un producte industrial que ve d'un procés de refinació. I també per grans, no? Per tots. Per tant, intentem tenir activitats per tota la família. El cocinero fiel, el Xavier Olloé de Tarragona,
ens farà unes preparacions que és per cuinar amb tota la família, molt saludables, molt fàcils. Tindrem també el tast comentat per un professional de cata, el Jaume Santos, i l'Eudald Salvat, professionals amb més de 20 anys al panell oficial de cata de Catalunya, i que ens posen l'èmfasi en aquests aromes, en aquests sabors, en tot el que ens aporta un bon oli d'oliva verge extra. I que no tots els olis són iguals, no? I que no, tenim 19 productors, no?, dels principals de la DO Siurana, que estan aquí ja muntant i acabant de preparar tot a la plaça Corsini per presentar l'oli nou, que tot i ser d'Arbequina, no?, tot i ser del territori Siurana, de les 5 comarques que estaran representades, no?, en aquesta fira aquí a Tarragona, són diferents i et sorprens quan tastes, no?, olis que en teoria és el mateix, però que tenen unes notes de plàtan o de carxofa o de tomaquera o de fulla d'olivera, no?, diferents. Que això és el que ens dona aquesta diversitat i aquesta singularitat. L'arbequina depèn d'on es conreua, depèn de la manera que està feta, depèn de les condicions meteorològiques, no?, la latitud, més muntanya o menys, doncs ens dona uns aromes diferents. I és el que us convidem a venir a tastar i a gaudir, sobretot. Mm. I com està sent la campanya d'aquest de 2021? El sector com la preveu? D'una molt bona qualitat, l'oli d'aquest any? Estem davant d'una... Pensem d'una gran collita, no?, sobretot en quantitat. Veníem de l'anterior, que va ser molt per sota la mitjana, de 5,5 milions de quilos d'oli produïts l'any passat, i estem amb unes previsions de superar els 6 milions, aproximant-nos als 6 milions i mig de quilos d'oli, no?, dels quals amb olives molt verdes, molt sanes, per tant, els olis que estan sortint, no?, ja els que han passat pel panell de TAS, el panell oficial, que és l'organisme que ens certifica que aquell oli compleix els paràmetres i que, per tant, pot portar el segell DOP Siurana, ens està dient que són uns olis de molta qualitat, molt complexes, el que vol dir que tenen molts aromes secundaris, no? Això és un indicador de qualitat, i que estan molt equilibrats entre el dolç, l'amarg i el picant, no?, que són tres atributs positius que hem de trobar en l'oli, que en definitiva són uns olis molt, molt elegants i molt harmònics. I com està el sector, Montserrat, en aquest context, sortint de la pandèmia, tot i que encara amb efectes evidents, i en un context de crisi econòmica, el sector com ho viu, i si tem que precisament una part del públic doncs descarti l'oli extra de qualitat, precisament l'oli verge extra de qualitat, precisament per raons econòmiques. Esteu preocupats des d'aquest punt de vista? Especialment per això, no. No estem preocupats, tot i que intentem, no, en aquest apartat de fer cultura d'oli, explicar que fa un any, no, altres olis, altres categories d'oli, anaven doncs, un 30 o un 40% per sota el preu que tenen ara. No? I que enguany, com que el context és de menys oli a nivell general, no en el nostre cas, doncs han pujat els preus. En el cas de la DOP Siurana, doncs, us puc dir que cada molí té el seu preu, no? Estem amb lliure competència i, per tant, no hi ha preus fixats. Però un indicatiu o una referència, no?, que hi pot haver és que en 5 anys, a les fires de l'oli Siurana, que es fa un preu oferta, durant 5 anys la garrafa de 5 litres ha estat a 25 euros els 5 litres. Per tant, 5 euros per litre. I enguany, el 2021, en el context de pujada de preus del transport, del cartró, dels envasos, dels taps, de tot, doncs s'ha pujat un euro als 5 litres, és a dir, 20 cèntims per litre. Aquesta pujada molt petitona, no? No és al nivell del que s'està dient que han pujat els olis. Per tant, nosaltres intentem vendre directament, no?, als consumidors, intentem vendre a un preu just, a un preu que el pagès es pugui guanyar la vida, pugui continuar cuidant aquests 3 milions d'oliveres que tenim a la DOP Siurana,
que són les que ens donen aquest paisatge que tenim, aquests camins envoltats d'oliveres, aquests trossos cuidats, no? Trossos, finques, cada lloc té el seu nom, que sobretot hem apreciat molt aquest temps de pandèmia, on només podíem sortir a passejar pel nostre municipi i on les oliveres, els avellaners, els cereals, la vinya, doncs l'han valorat més que mai, no? Tenir un paisatge cuidat. Amb el consum dels productes quilòmetre zero, de l'oli, de l'avellana, de la resta de productes que tenim aquí al territori, estem contribuint a poder mantenir aquests paisatges, a poder mantenir aquesta activitat econòmica en els nostres pobles i que en el fons ens fan de tallafoc quan hi ha incendis, que també ens impedeixen o ajuden en cas de riuades o de pluges molt fortes, doncs que no tot corri avall perquè la vegetació fixa el terreny, no? Que ens donen uns beneficis, no? Socials i ambientals molt importants. Aquestes oliveres fixen molt de CO2. Estem en una crisi climàtica, no? I tenim una contribució molt gran des del món de la pagesia i del món de les oliveres en concret. La Fira de l'Oli és una bona oportunitat per comprar oli verge extra de qualitat per tot l'any. Preveieu unes xifres de vendes com en anys anteriors? Us agradaria millorar aquestes xifres? Com veieu el sector també per l'experiència d'aquestes últimes setmanes en altres municipis del país? La veritat és que venim de la fira, de l'altra fira que fa la DOP Siurana, la de Reus, i que va ser un èxit de públic impressionant, no? La gent en té moltes ganes. Encara no hem tancat les dades de ventes, no ho tenim a la xifra final, però estaven molt contents els productors. I a Tarragona creiem que passarà el mateix, no? Que la dinàmica és la gent té ganes de sortir, de tastar, de... L'any passat, amb totes les dificultats, ja he comentat al començament, que la gent ens esperava i va ser molt bonic, no? En un moment tan complicat, doncs venir i tenir la rebuda que vam tenir, no? A la plaça. I enguany són 19 productors de 5 comarques de les 7 que té el territori de Siurana, no? Del Priorat, de la Ribera d'Ebre, del Baix Camp, del Tarragonès, del Baix Penedès. Per tant, pensem que també serà un èxit i que hi ha la part de ventes i hi ha tota aquesta part també divulgativa, no? De donar a conèixer la cultura de l'oli, de donar a tastar i que segur que és molt positiu. Mm-hmm. I encara hi ha una tercera... Vull remarcar, si em deixes, sí. Un momentet, que també tenim el vermut solidari, que aquests dies s'està fent el gran recapte d'aliments, no? Per la Fundació Banc dels Aliments, i que la fira sempre ha estat al costat en aquestes dates del gran recapte i del banc d'aliments. El vermut és un tastet, no? A l'hora del migdia, amb un gotet de vermut gentilesa d'Hort del Camp i de Montebrione, dos vermuts de les nostres entitats, de les nostres cooperatives, i la recaptació anirà íntegrament al banc d'aliments. Una crida doncs, també a deixar escaure i a fer aquest gest, no? Aquest petit gest que tot suma, no? Que posem el nostre granet d'arena. Uh-huh. I com a novetat d'enguany també, que tant el berenar infantil del divendres com durant tot el dissabte hi haurà pa sense gluten a disposició d'aquelles persones doncs, que tenen aquesta intolerància, aquesta al·lèrgia i que no es quedin sense poder tastar l'oli nou, no? Amb un pa especial també adaptat per poder gaudir de la festa i de la fira, doncs, en plenitud. Molt bé. Hi ha diferents vessants. T'anava a preguntar precisament per aquesta vessant solidària del vermut d'aquest dissabte. Hi ha la vessant divulgativa, que ja hem comentat àmpliament, i després purament la de donar a conèixer la feina i el producte de 19 expositors de 5 comarques i les vendes pròpiament d'oli que hi haurà aquest divendres i aquest dissabte a la plaça Corsini. Recordem que la fira comença aquest divendres a les 12 i fins a les 9 del vespre i que demà dissabte l'horari serà entre les 9 del matí i les 2 del migdia i les 5 de la tarda i les 9 del vespre. La Fira de l'Oli Nou de Tarragona que torna al centre de la ciutat en un lloc emblemàtic com és la plaça Corsini i al costat del Mercat Central de Tarragona. Montserrat Gelong, responsable de comunicació de la denominació d'origen protegida Siurana, moltes gràcies, felicitats per la feina i que vagi molt bé aquest cap de setmana ple d'oli, d'oli de qualitat, d'oli extra aquí a Tarragona.
Moltíssimes gràcies i us convidem a venir i a gaudir de la festa. Així ho farem, gràcies. Montserrat Gelon, com dèiem, avui parlant d'aquesta Fira de l'Oli, sens dubte una de les cites més destacades d'aquest cap de setmana aquí a Tarragona.